La última evaluación del informe PISA refleja que los alumnos de Baleares y el resto del país siguen estando a la cola de la Unión Europea en educación. Y esto ha abierto una nueva polémica respecto al modelo educativo que queremos. La realidad es que, a pesar de que se siga escalando posiciones de forma leve, no deja de llamar la atención que sigamos por debajo de la media de los países de la OCDE, o lo que es lo mismo, de los países con las economías más desarrolladas del mundo en los conocimientos y destrezas que este informe mide cada 3 años. Y que sitúan, lo dicho, a Baleares por debajo de esa media española y a España por debajo de la media europea. Hoy vamos a hablar de educación. Lo hacemos amb el professor Antoni Ballester, professor de secundari i docent del Departament de Ciències de Terra de la Universitat de les Illes Balears i impulsor del mètode d'aprenentatge significatiu, un mètode avui per avui molt exitós. Professor Ballester, què tal? Molt bon dia i benvingut. Hola, bon dia. Què està fallant, Antoni, perquè els alumnes no vagin bé ni en llengua, ni en ciències, ni en matemàtiques? Penso que hi ha una sèrie de factors que s'han manejat fins ara, com el número d'alumnes per aula, que hi ha alumnat de diferents nacionalitats, els canvis constants de lleis d'educació, el nivell socioeconòmic dels pares, però no crec que siguin els factors més importants. Penso que hi ha factors més importants com la importància que els pares donen a l'estudi en els seus fills i el tema del professorat, és a dir, com el professorat gestiona l'aula i motiva els alumnes per aprendre. És a dir, vostè entenc que considera i creu que el que falten aquests alumnes és una falta de motivació? Sí, és molt important la motivació, és a dir, les persones estan acostumades a dir les coses quan van malament i quan van bé no deien res, normalment, perquè pensam que han d'anar bé perquè sí. És important animar, és important, quan les coses se fan bé, reforçar-les, perquè la conducta se repeteix quan a un alumne o a una persona li dius que ha fet una cosa bé. Penso que és molt important que els professors i professores animem en els alumnes a avançar i que els pares també estiguen pendents de l'activitat educativa dels infants a l'escola. Llavors, en aquest cas, faltaria una miqueta per part dels pares pintura d'atenció i per part del professorat de canviar la metodologia. Sí, se necessita un canvi metodològic del professorat, això és evident perquè l'escola ha estat fins ara basada en la feina individual i els alumnes en fila, i actualment els alumnes aprenen molt amb equip, relacionant els conceptes, treballant i ajudant-se entre ells, i fa falta un canvi metodològic, no només en el treball amb equip, sinó també en les noves tecnologies. Respecte dels pares, és molt important animar en el sentit de felicitar en els alumnes quan han millorat qualque cosa. Per exemple, quan escriuen, dir-los, has millorat la lletra, que bé que has presentat aquest treball. Quan arriben de l'escola, com ha anat per l'escola? Què diu la tutora o el tutor? Quines assignatures has tingut avui? És a dir, que els infants i joves vegin que per als seus pares l'escola i l'estudi és el més important. Estava pensant jo, una classe, per exemple, 25 alumnes, 20-25 alumnes, cadascú, 2 n'escolten, 4 miren per un altre costat, 10 estan dibuixant una fulla. Com pot fer el professor també que aquests alumnes estiguin centrats, que escoltin, que puguin entendre aquella matèria que en aquell moment s'està explicant? Perquè a Pentura això també és un dels problemes que està passant a les nostres altes, aquesta falta d'atenció. Sí, la falta d'atenció. Un alumne a l'educació primària o secundària majoritàriament està fent dues coses. O fa feina i aprèn, o molesta, o també pot ser que estigui distret. A nosaltres, els professors, sempre ens interessa que faci feina i aprengui. I per aconseguir que faci feina i aprengui, han de preparar el clima de l'aula perquè l'alumne estigui interessat en el que fa dins l'escola. Per tant, hem de fer l'escola atractiva, motivadora, interessant. És que ningú ha dit que per aprendre faci falta patir. Aprendre és una activitat molt atractiva. Realment,
quan pujam intencionadament la motivació dins l'aula. Vostè és impulsor aquí del mètode aprendizaje significatiu, un mètode que està tenint molt d'èxit a molt d'indrets i que m'agradaria que mos explicàs a què consisteix, perquè la veritat és que he tingut l'oportunitat de llegir, de veure de quina manera se fa feina i se treballa d'una altra forma a dins l'aula, se fa molta feina amb mapes conceptuals. Expliqui-mos, Antoni, per a aquelles persones que ens escolten i no coneixin aquest mètode, no sabin què són els mètodes conceptuals, en què consisteixen? Miri, un dels problemes més grossos que té el mestre quan entra dins l'aula i entra dins una classe és la varietat i diversitat d'alumnes que té. És a dir, normalment té uns alumnes més avançats, uns alumnes que van per la meitat i uns alumnes que van més endarrerits. La proposta normalment dels mestres fins ara ha estat dir el que havien de fer els alumnes de cap a la meitat. Què passa? Que els més avançats ja ho saben i els més atrasats no arriben. Si la proposta que fa el mestre és massa alta, els de la meitat i els que van més atrasats no arriben. I si és massa baixa, els de la meitat i més avançats s'avorreixen. Hi ha una manera de fer-ho, que és que el mestre digui la feina que han de fer els alumnes, el material que han d'utilitzar, però no digui com. És dir, que és com fer la feina ho hagi de pensar cada alumne. Això genera més autonomia en els alumnes, els obliga a pensar, els obliga a millorar el que han de fer. I això genera un interès especial a l'alumne, un interès millor, el que fa que se fiqui més en la feina i, clar, ja no se distregui i estigui més ocupat. Clar, amb aquesta forma de fer feina, l'alumne s'implica més, és que no li queda d'altra. Clar, és que el professor ha pensat, o la professora ha pensat abans, de fer que l'alumne faci una producció que li motivi realment. Perquè els mestres moltes vegades estan pensant, és que no venen motivats, però a veure, que feim nosaltres per motivar-los també. I llavors els mestres poden crear, i tenim molt d'exemples a moltes escoles, i mestres que ho estan fent molt bé realment, i escoles senceres que ho estan fent molt bé, que el mestre, abans d'entrar a la classe, ha pensat produccions dels alumnes que pugin intencionadament aquest factor, la motivació. I clar, molt de problemes ja no se presenten. Antoni, aquesta metodologia s'aplica i a més funciona molt bé a Canaris, a València, a Barcelona, a Mallorca s'aplica a algunes escoles? Sí, a Mallorca hi ha alguns professors que han entrat a fer feina amb aquesta metodologia i també ens està donant bon resultat. Com a escoles senceres, no tenim escoles senceres funcionant amb aquesta metodologia i realment s'està fent més aviat a altres bandes. Parlam de resultats, perquè la gent que m'ho escolti ho entengui. De quin tipus de resultats podríem parlar? Per exemple, aquell al·lot que pintura està sempre rosant els 3,5, els 4, que li queda un punt per aprovar, amb aquesta metodologia, quin resultat pot tenir i amb quin pla de temps? Bé, una vegada el professor està format amb aquesta metodologia, que això se pot fer pràcticament amb un curs escolar i el segon any ho perfecciona. Després, tots els anys que venen després, el professor pot aconseguir una millora en 3 punts de les notes que treuen normalment els alumnes. En 3 punts? Sí, és a dir, un alumne que treu un 2 podria treure un 5 i un alumne que treu un 3 podria treure un 6. Entenc, Antoni, que aquest mètode, començar des de petitons, seria un èxit, no?, per al futur dels nostres estudiants. Començar 3, 4, 5 anyets, entenc que d'una manera diferent, perquè parlant de nens petits, de nens molt petits, però a la llarga seria molt beneficiós. Sí, seria molt beneficiós no només en els alumnes d'infantil per començar, sinó en els alumnes de 6è de primària, de 5è, de qualsevol curs i de qualsevol assignatura, perquè se pot aplicar a qualsevol assignatura. És a dir, una vegada tenim un professor o una professora formada amb aquesta metodologia, a partir de llavors els seus resultats milloren. Mira, els professors diuen, entre d'altres comentaris, no és que l'alumne vengui motivat al col·legi, sinó que ve entusiasmat. Ve content, arriba content. Sí, diu, amb aquesta nova estratègia he aconseguit incloure gran diversitat
que tinc a les meves classes. Si funciona tan bé, i ara parlarem perquè aquest mètode també s'ha aplicat a la NASA, vull dir que és una cosa que surt d'aquí. Si funciona bé, funciona a Canaris, València, Barcelona, altres comunitats autònomes, vostè deia, aquí també, però manco. Com és que no el feim servir? Perquè realment en les dates que tenim damunt la taula, aquests dies que se parla tant d'educació, això és una eina que està a l'alcance de cualquiera de nosotros. Vull dir, vostès van a internet, aprendizaje.com, allà trobaran informació, a més hi ha un llibre que vostès se poden descarregar de forma gratuïta i és per fer feina. Sí, es pot fer feina i aquí sí que intervé, és important que l'administració ajudés en aquest mètode o a mètodes que donin més resultats si és que n'hi ha. Vull dir, si descobrim mètodes que donen més resultat que aquest que hem fet nosaltres, doncs seria millor formar en els professors en els mètodes més avançats que se puguin tenir, perquè això serà un benefici per als nostres alumnes. El que passa que, clar, aquí a Mallorca sempre costa més perquè és un projecte mallorquí, que ens hem assessorat amb universitats d'aquí de les Illes Balears, de l'Autònoma de Barcelona i de la Universitat Pública de Navarra i també amb el professor Novat dels Estats Units. És un projecte mallorquí i que s'està exportant a fora amb bons resultats. En el moment en què des de l'administració educativa, no només d'aquesta comunitat autònoma, sinó d'altres comunitats autònomes, se potenciï en el professorat, se comuniqui en el professorat i se formi en el professorat en la metodologia, avançarà. Com és que, és una de les preguntes que sempre mos feim, no? Els resultats abans eren millors que ara, teníem classes en 35, 40 alumnes i ara estan parlant d'unes classes a lo millor amb 20 o amb 25 alumnes i en resultat pitjor. Com s'explica? Quina explicació té això, Antoni? Sí, miri, és que nosaltres, quan anàvem a escola fa 30, 40, 50 anys, els alumnes normalment feien la primari. La gran majoria d'alumnes feien la primari fins a primer, a 8 de GB, el que ara és primer i segon d'ESO. I en aquest moment, hi havia una part dels alumnes que anaven a batxillerat. En aquest moment són tots els alumnes, tots els que van a escola. El 100% de la població d'alumnes d'infants i joves mallorquins o balears estan a l'escola. Hi ha factors afegits, com que hi ha diferents nacionalitats, hi ha algunes de diferents països del món, hi ha alumnat de necessitats educatives especials, són alumnes que tenen especial dificultat per aprendre o que tenen algun tipus de dificultat especial, que abans estaven en les famílies o que estaven en escoles especials. Vull dir, avui en dia la feina a dins l'aula no és tan fàcil per un professor de secundari com era fa 30 o 40 anys, perquè la situació ha canviat i no és comparable. Com deia fa un moment, aquest mètode no només s'aplica a algunes aules, sinó també a instituts d'àmbits mundial i internacional, com podria ser la NASA, l'exèrcit dels Estats Units. Antoni, m'expliqui vostè, perquè jo me resulta mal d'entendre. La NASA i una classe, qualsevol aula avui en dia, que poden tenir en comú quan són dos aspectes totalment diferents? Sí, miri, perquè estan utilitzant els mapes conceptuals, que és una eina que el que fa és relacionar els conceptes. Les persones, per aprendre, qualsevol persona, per aprendre el que fa és relacionar els conceptes, relaciona les paraules. Perquè una persona aprengui bé, nosaltres ho fem, per exemple, amb un infant quan és molt petit que no coneix una paraula. Normalment el que fem és posar-li, d'exemple, una paraula més senzilla i llavors li relacionam amb la paraula nova. Llavors, les persones aprenen com un puzzle, com si anem encaixant les peces dels conceptes. I realment els conceptes el que fan, el que utilitzem per parlar, el que utilitzem en el llenguatge, el que fem és relacionar els conceptes. Si nosaltres aprenem amb un tipus d'esquema que se diu el mapa conceptual, que el que fa és relacionar aquests conceptes, ensenyarem de la manera que els alumnes aprenen i, evidentment, aprendran molt millor. Com se pot combinar amb el temari? Sí, miri, hi ha un tema que és molt important i que està generant molt d'estrès en el professorat, que és
que normalment hi ha un currículums que Sí. són oficials, estatals o de la comunitat autònoma, que és el contingut que ha de fer un professor d'un curs a una assignatura. Val? Llavors, hi ha llibres de text que normalment el que fan és en 14 o 15 temes desenvolupar aquest contingut en lliçons. Els professors, normalment, la gran majoria de professors estan molt preocupats i molt estressats per acabar el llibre, per acabar el llibre de text o per acabar el temari. També n'hi ha que tenen pressió dels pares perquè li poden dir al mestre o al director de l'escola, escolti, és que aquest professor s'ha deixat 2 o 3 temes sense acabar en el final. Clar, això genera un estrès en els professors que no és bo. Hi ha una manera de fer-ho que dona molt bon resultat, que és convertir aquests 14 temes en 8. M'explicaré. Hi ha 8 mesos efectius de classe, perquè entre que hi ha excursions, hi ha el dia de la pau, hi ha que venen a fer xerrades sobre educació vial, per exemple, o sobre les drogues, etc. Tenim 8 mesos efectius de classe. Si els temes que s'assemblen més, com per exemple països rics i països empobrits, que són 2 temes diferents, els ajuntam i els convertim en un sol tema, el que farem és que aquests 14 o 15 temes que tenim els convertirem en 8. I llavors sí que tindrem més temps per poder desenvolupar no només la metodologia de l'aprenentatge significatiu, sinó poder aprofundir cada un dels temes perquè no anirem agobiats, els alumnes podran aprofundir més informació i millorarà molt el clima i el funcionament d'una classe. Està clar, Antoni, ja per anar acabant. Clar, quan parlant d'educació i sobretot darrerament l'educació s'està polititzant, jo no sé si massa. Les retallades, aquesta politització de l'educació, tot això no ajuda amb la salut a que aquestes dates vagin cap a millor. No, miri, polititzar educació no és un bon camí. Normalment, perquè diguem el que diguem, tant si és defensant les idees d'un partit o d'un altre, diguem el que diguem, sempre hi ha una part de raó. El que passa és que és important aïllar-se dels comentaris polítics d'un o de l'altre, perquè realment sempre un comentari polític sobre educació pot tenir raó, però al contrari també té la seva part. Llavors és important que anem en la direcció correcta i amb el que científicament està demostrat i ens deixem de seguir una idea o una proposta que faci un partit o un altre, sinó fer allò que científicament està demostrat. Li volia comentar una frase d'en Nelson Mandela que diu no hi pot haver una revelació més intensa de l'ànima d'una societat que la forma en què tracta els seus nens. Evidentment, si volem millorar com a societat, si volem viure a un món millor, necessitem unes millors escoles, unes escoles centrades en la motivació dels alumnes, en la creativitat, en la imaginació i en l'aprenentatge, i necessitem uns pares preocupats pels seus fills. Jo crec que el missatge està clar. Volíem parlar amb el professor Ballester perquè és molt interessant. Jo les convido a tots vostès que ho llegeixin a aprendizajesignificativo.com i a més de forma gratuïta se poden descarregar aquest llibre que segurament vostès si ho llegeixen entendran moltíssimes coses com nosaltres hem intentat avui d'una manera reduïda en aquest espai que em volien dedicar a conversar amb el professor Ballester, com sempre és molt interessant. Professor, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vostè. Adéu, bon dia.